Avui parlarem de Persèfone. Persèfone és una deessa vulnerable i és filla de Demeter i de Zeus. L'arquetip de Demeter té dues etapes diferenciades. La primera etapa és quan ella és jove, que és molt càndida, molt innocent, que es refia de tothom, que és una noia que li agrada experimentar, però a la vegada és la filla de la mare. És a dir, ella sempre és fidel a el que sempre fa cas de la mare, vol quedar bé amb tothom, li costa molt dir que no, li costa molt posicionar-se, precisament perquè vol que tothom l'estimi i no vol que ningú es pensi que no és una bona nena. Aquest fet fa que puguin abusar d'ella, perquè en principi és una deessa que és molt càndida, com a molt innocent, però el fet de que per un costat tinga curiositat per la vida i per l'altre costat no sap dir que no, doncs això la porta a que en un moment determinat perd aquesta innocència. En aquest moment que perd la innocència, Persèfone desapareix durant una llarga temporada per a tornar renovada. Bé, doncs en aquesta primera etapa, ella és una noia com a molt juvenil, molt fresca, molt alegre, que li agrada molt experimentar i en quant al seu cuidador personal, doncs, bueno, és com una princeseta que li agrada maquillar-se els llavis amb uns colors rosa, fúcsia, amb molt de gloss, amb molt de lluentor, els pòmuls li agraden ben rosats, ben extremats, i l'ombra d'ulls també ben vistosa, en verds, en blaus, en morats, i amb un eyeliner i amb un rímel que se li veien unes bones pestanyes. Les ungles també li agraden en colors cridaners, com rosa xicle o colors impossibles, grocs, blaus, verds, vull dir, li agrada experimentar i sentir-se com una princesa. Normalment les dones passem per aquesta etapa els primers anys de la nostra vida, però de vegades s'allarga en el temps. També perquè hi ha moltes dones que no saben dir que no, perquè en el fons el que volen és ser acceptades i això fa que una i una altra vegada acabin sent abusades o que se n'aprofiten d'elles. El perfum que li agrada a Persèfone és un perfum fresc, floral, molt potent, en notes de frambuesa, xocolata, o un perfum que ja veus que és una persona que li agrada cridar l'atenció o ser vista. Quan Persèfone perd la innocència, marxa a les profunditats del mar i passa una llarga temporada per refer-se de les ferides de la innocència perduda. Quan surt, ja no és la nena càndida que era abans de perdre la innocència, sinó que s'ha transformat en la reina de les profunditats. En aquest moment es transforma en una dona sàvia, entén els problemes que poden passar a les persones, sobretot les dones, i intentarà donar bons consells sempre passant desapercebuda. La seva imatge és natural i molt neta. Pensem que és una Persèfone recuperada, és una persona molt discreta i molt elegant. Li agrada tenir la pell cuidada i neta, les mans arreglades, normalment portarà les ungles curtes, molt naturals, el maquillatge també molt suau, apenes portarà un eyeliner i una mica de rímel, que podria ser molt bé que el portés transparent, un gloss també o un labial molt natural, i el que sí que portarà sempre serà la pell del cos, de les mans, dels peus, de la cara, molt ben hidratada. El seu perfum recorda les nits d'estiu, amb tons marins, xiprers blau, flor de loto i flors blanques. Una essència com a
molt natural, molt neta i molt marina. Així doncs podeu comprovar que l'arquetip de Persèfone té dos vessants. La primera, que és la nena ingènua i càndida que vol ser estimada per tot el món, i la segona, que és la dona que ha estat traïda, que ha tingut que interioritzar les seves ferides, comprendre-les, i que això la fa sàvia i que des d'aquí pot donar un bon consell a qualsevol bona amiga. Suposo que alguna de vosaltres us heu pogut sentir identificada i moltes vegades dirien, doncs no sé per què em passa això, no? Doncs sabeu que és un arquetip que també és molt freqüent en les dones.